Enderroc, avorrit, avorrit, avorriment, Lluís Andrau. Bona tarda, estem aquí a l'estand de DMZ amb Pau Carles. Hola, encantat d'estar aquí. Si no em falla la memòria, aquest estand no canvia molt del que vaig veure l'any passat en aquesta mateixa fira. És exactament... Bueno, no, li falten coses que tenia de l'any passat. Sí, teniu menys coses aquest any? Menys coses penjades que l'any passat. Però tenim jocs per venda que no teníem l'any passat, o sigui, des d'aquest punt de vista és un improve. Vale. I tenim un mostrador, que abans no el teníem. Vale. En realitat està millor. Està millor. Està millor aquest any i l'any que ve hi haurà alguna cosa diferent o continuarà sent Adel, Fraia i alguna cosa El nostre pla, si el pla continua i no ens enfonsem pel camí, és l'any que ve portar la novetat per ensenyar. Bueno, la novetat que serà un prototip que de moment no tenim ni el nom, o sigui que no et puc dir, o sigui, no és que no et vulgui dir el nom, és que no el tenim. Però estem treballant en un joc i ja portem, ja està una mica, ja hi ha cosetes, però encara no estem a temps de començar a parlar-ne d'ell. Si no es pot adelantar res, euro, sí, un euro amb molta temàtica. Molta temàtica. És del Toni, el mateix que ha fet l'Airmail amb Ludonova, em penso que és Ludonova, potser? Pues el mateix autor. Vale. Abans deies que si no pateu pel camí l'any que ve tornareu a ser. Quines són les pors que tens per no arribar l'any que ve? O sigui, això de que el mercat està creixent, això és bo, és dolent? No, això és bo, però pensa que quan un s'embarca a fer jocs una mica més grans, pues la inversió és més gran. I llavors els riscos que corre són més grans. Aquí pues, vam posar calés, pensa que l'il·lustrador és Michael Menzel, la producció pues, no és fàcil perquè porta una pila de peces custom i tal. De moment estem molt contents, però clar, ja he tingut una inversió molt forta i que esperem que entrin els diners necessaris per cobrir-ho i podem continuar amb la màquina. Clar, això, jo soc molt conservador. Si el número... Si després resulta que el joc s'estampa, doncs... A veure, conservador és... Hem de fer un pensament. Sí, fer Kickstarters per publicar jocs, no? Bueno, ja ho hem fet, i sort del crowdfunding per pagar a part, si no, ja no hauria sigut possible. Si no haguéssiu pogut treure Fraia, si no hagués estat... Sense els diners de la campanya, no és... Pensa que... Bueno, ara la campanya no va ser molt forta, no va sortir tot el bé que ens agradaria. S'ha anat arreglant força amb el Pledge Manager. El que ens passa a nosaltres molt és que no som molt coneguts, hi ha molta gent que li passa per alt, però després amb el Pledge Manager doncs hi ha gent que descobreix el joc que no el va descobrir quan hi havia la campanya. Llavors aquí hem anat recuperant i ja ha estat una mica millor, però encara necessitem que el joc funcioni millor. Ens hagués anat molt bé si el joc hagués arribat aquí, perquè hauríem fet una mica de calaix, si hagués anat millor, però bueno, ara veurem al mercat com respon. El joc està en contenidors ara mateix, no? Si no vaig errat? Sí, està en un contenidor que se suposa que ja han desembarcat al port de Barcelona i estem esperant de passar a aduanes i jo espero que a finals de la setmana que ve entri al nostre magatzem i ja a la següent ja comencem a repartir. I d'aquí de la fira, quin feedback esteu tenint del joc? O sigui, hi ha llicències, gent que està interessada? Molt bé, ha vingut força gent, ja portava el llistat per comprar-lo, o sigui, si l'haguessin tingut jo crec que haurien caigut, no sé, 200 còpies així, jo crec que les haguessin venut. No, és una pena, però és el que hi ha. Però sí, i a més la gent que se senta allà al jugar en general queden molt satisfets, o sigui que el feedback internacional està sent molt bo de sortida i que ja, bueno, fem alguns contactes, però a les fires es fan molts contactes i després ja es veurà, saps? Sí. Molta gent que et diu sí, m'interessa, el vull, però encara sí, però... Aquest matí parlàvem amb Pac Gallego i ens deia que a vegades el treure un joc amb instruccions en català restava més que no sumava. Aquí, quina opinió teniu al respecte? Perquè, clar, tant Adel com Fraia són bastant independents de l'idioma. No, de moment no ens hem atrevit a començar a treure jocs en català. O sigui que no sé,
jo no crec realment que hi hagi molt, que hi hagi el típic client espanyol afèrrim que digui pues si està en català no lo compro. Jo no crec que això t'hagi de preocupar. Però clar, si has de fer una feina, gastar uns extras a posar un reglament en català i fer pagar un traductor, perquè jo faig més patas al català que bueno, no hi vull ni pensar. Ja són dos. Llavors, el català el tinc desastrós. Llavors, hauria de pagar algú que ho fes bé, la traducció és un cost i encara no queda gaire clar si el fet que el joc estigui en català et permet vendre més o no. Ell porta més temps treballant amb administracions i en temes de, bueno, sou capaços de promocionar el fet que els jocs estiguin en català, cultura catalana i tot això, i de moment sembla que està bastant decepcionat amb el tema, per lo que he pogut veure, amb la qual cosa tampoc m'anima gaire a tirar-m'hi. Ja veurem si això canvia i comença a anar bé. Sí, no? I a veure, encara que fos una petita part, segur que es vendria una miqueta més a Clar, però quina part? Perquè pensa que posar un reglament de 16 pàgines en un manual, en un joc, no és pas barat. I idioma a part, per mi que aquest joc porti un reglament, a part d'anglès i en castellà, el porti en català, significa probablement que el joc costi, per mi en producció, poder mig euro o 70 cèntims més. Això vol dir que al preu final això repercuteix en 3 euros. 3 euros, la gent està disposada a pagar 3 euros més a tot arreu, només perquè porta un reglament en català. Clar, que... Aquí tot depèn del consumidor, no? Del barem que tingui. Jo penso que la gent s'hi tira a saco a comprar jocs només perquè és el reglament en català, però bueno, en un moment donat inclús fas una edició pròpia, però si no... Vale, molt bé, sortim una mica del fangar aquest, que acabeu de passar una bona fira, que acabeu de vendre tot el que tingueu i bon viatge de tornada. Molta diversió. Vinga. Lo estoy preparando.